Estàs bé? Jo estic perfectament. Jo també. Te queda millor sense cinturó. És que ja sabia jo que havia de venir. Les Harley són motos. Us heu esperat. La teva amiga. Sí, la Clara. Què va aconseguir? Què va aconseguir aquest malparit? Aquest cabron, que això no... Aquest cabron... No. Aquest cabron me va fotre, un dia que me tocava guàrdia, que li tocava guàrdia a ell, me va fotre i la vaig haver de fer jo, joder. Anar a donar classes de català allà, al casal català d'Austràlia. I li ha fet un quadre. Records de ma mare. No, de sèrie d'escriptura. Són d'aquí, de Luis Butrón, i ja està. Gràcies, ets molt amable. Gràcies. Ramona, que et diuen que és molt bona persona, no? És guai, de veritat. És un poc especial. És un poc especial, però... No sé, l'heu d'anar a conèixer. Ja li cantam o què? Què feim? Sí, no li cantam, però què sé, que li canta. Guarda això que t'he dit. Vas trobar... Ui, això... Perdona, vindran els plors, Pilar. Bueno, perdona, estava seguint, perdona, volia ser amable. La cartera està aquí. No va dir. És una broma. Inocente. Estic dient-te tu. Amic. Amic? T'ho dic a tu. Va, per favor. Ets un poc avergonyit. Ja està. Quan tingui feina li compraré un altre. Que esperi 13 anys a que valgui la mateixa que és. No, tindré feina abans. Bé, i vendreu a visitar-nos o no? Tu pots venir també, si trobam el teu germà. M'ha imaginat, posa un estat hipotètic, que la teva dona i jo alguna vegada... No, és que m'agradaria saber què pensaria de nosaltres dues. Hipotètic. Va pensar que era... Bueno, que és lectura d'aquesta que pots posar allà al vàter. Podeu seure... Meus tres carinyos... Desnivellats, i ara cada vegada nosaltres estem més amunt. Tu, sobretot. S'ha decidit. No, mira, a punt de desmoronar-se, ja a punt de fer aquella revitalització i tornar a serenar-se. Me'n vull anar. Me'n vull anar a Oceania, val? Correcte! Felicitats! Passa-t'ho molt bé en el teu fabulós viatge i en el teu canvi de vida. S'ha acabat. Deixa'm viure. Estima el meu home, per molt imbècil que sigui, l'estim. Val? L'estim. I és amb ell que m'ho vull anar a viure. Val? I si has vengut aquí a fer pena, vés-te'n a la merda, val? No m'havíeu dit que era d'ella. Ho vaig dur allà a Porreres, Ai, Max, aquell que tenen allà.
que sempre has volgut ser l'única. Sí, però després t'estàs equivocant. Bueno, sí. No li toquis les cames així davant meu, joder! Per molt servicial que siguis! Hi ha un límit, Agustí! Hi ha un límit! Hi ha un límit! No tot és servir, que pareixi Madre Teresa de Calcuta! Gràcies, Clara. Vinga, te'n vas! Fora! M'entens? Fora! Fora! Estic pensant, què em passa? Quan era petit, vivíem a Sineu. I els meus pares la varen dur a veure la mà. Vaig sentir una gran emoció, només teníem un quadre a casa, que era una marina. I quan vàrem arribar davant la mà, tan grossa, sempre diferent, va començar amb un calabruix fort. I vàrem haver de tornar a casa. Pensar que m'havia esgarrat el dia. Has passat d'estar en una llista d'espera de 500 persones a estar... Demà a primera hora ho faré. La vaig fer. Sí? Sí. Gràcies. Mira. No, gràcies. Faré.
era això. És igual. És un atac aquí. I què? Està tot tacat. No tot pot ser perfecte. Quedarà fatal. No te preocupis tant. Com me queda? Estàs bé? Aquesta camia. T'està bé? És ajustadeta. Sí, que està bé, te marca. Gràcies. Clar que... de vora d'en Ramon, poca cosa tens a fer. No te vull contar res d'en Ramon, no te vull contar res. I aquesta amiga caduca? El gogó. No ostres, hem de convèncer que mos balli qualque cosa, eh? Sí. Damunt la taula! Jo vull ballar amb ella damunt la taula! Mira com l'has deixada. És igual, si no s'ha despedit, ara mateix tot això ho hem de tirar. Això, no sé, hermà, barreta. Tot així escampat. Mira, tu tens el nas i tot. Més sensible. Pots fer-ho com si no fossis, jo què sé, una serventa? Deixa'm acabar. Sembla que ha fet molta pasta amb això de... De bobo? Sí. És bona, tio. Jo crec que ha fet pasta d'altres maneres, també. Sí, perquè quan ha fet en Ramon... Que crec que té pasta, aquesta tia. Jo no crec que Tito s'aguanta. Jo crec que té bastanta pasta. Té molta pasta, aquesta tia, segur. Segur que està forrada. Tu allà hem de aconseguir pasta pel negoci. Jo el que he d'aconseguir és que en Pilar me pegui una sempanteta. És només la sempanta que necessita. Deixa'm a Pilar tranquil·la. No, per què? Tu també vas molt tacat, eh? Sí, espera. Ves. Sí. Jo crec que si aquesta lota té pasta, el que podríem... Aquesta lota no és de fiar. Però no és de fiar, jo no... M'ho anam a Oceania, m'ho anam al cul del món. Jo me vull anar neta, No m'entens? pots deixar acabar? Sí. Estic dient que aquesta lota té pasta i la pasta no té color, té emocions, té pasta. I punto. Si no és de fiar, saps? Si jo trobo una feina, no necessito ves de ningú. Però si no la trobam... La trobaré. I en la meva feina no és tan fàcil. Tota la pesca de l'atún i tal, però no és tan fàcil. I allà a Nova Caledònia són francesos. Jo el que trobo és que segur que allà no hi haurà deprimits i jo m'arruïnaré, perquè allà segur que fa bon temps, la gent està tranquil·la a Nova Caledònia i jo m'arruïnaré. A mi m'han dit que tot és molt gran. Això pot estar bé, però si que té agorafòbia, aquestes coses així. Segur que hi ha un síndrome a Caledònia. Allà debò un. No s'ho pot dir? Sí, vinga. Me sap greu, eh? Sí, ja em pot parlar. No importa, pues. Va, ja estan aquí, Estàs bé? Estic perfectament. Jo també. Ajuda'm a enapilar, per favor. Molt d'ous. Tu ara, Pilar, deixa'm. Molt d'ous. T'ajudaré. T'ajudaré? Va. T'ajudaré. Ja va! Posa'm una copa. Marta! Hola, guapa! Bueno... Que bé, no? Sí, bé, uns collarets que m'he comprat. De rebaixes. Endavant. Té tot un regalet, pensat que... Tant bé que partiu i no us veurem en molt de temps, doncs... Moltes gràcies. El puc obrir? Molt bé. Sí, tant, home, per això l'he dut. Ramon, que queda bé. Què serà, què serà? Un cangur. No hi ha cangurs allà, o sí? Això és Austràlia. No, Oceania o cangurs? A cangurs. Nova Caledònia... No estic massa segur. És Austràlia, on hi ha un cangur. Com estem, home? Hòstia. Fort, cabrón, t'he hecho... Tu ets una panxeta, No penso. Una bona vida, Nadals, els Nadals, el menjar i tot això, al final. No t'he menjat dolç. Un poc de control va com a mi. Gimnàs i control. I ara que és molt gran allà, a córrer. Ah, sí? Ara vas a córrer, també. Ara ho feia 5 anys, però ara corre allà a Austràlia. Demano ordenar la policia. Ui, quin cabron. El cabron de com van fer la mili, que cabron. Ai, Mili, em fotré tu ja. Mira que faig que t'aguanto, Hola! Una sipi! Una sipi! Una sipi! Arriba, perrito! Una sipi! Un pou! I jo per què vull això? Tu per jo, però agafar-los un a un no m'ha surt a compte. Ho veus?
seria els agafàvem en xarxes. És per agafar els que tenen una peculiaritat. Bueno, Sine qua non, m'entens? allà de la costa d'Austràlia... Ramon, no me n'anem allà a pescar, val? Però Precisament me n'anem perquè ell pugui deixar la seva feina de merda. No sempre faci aquesta pudor amb peix que fa. Parleu amb la Clara. Això... Parleu amb la Clara. Pensava que arribaria ell abans que jo, perquè m'ha dit que venia... Bueno, hem quedat i jo tenia molta feina i he sortit una mica tard. I aquesta amiga teva ja m'ha dit que... Amb ella. Està bé, eh? Té traça. I té algun contacte. Té contacte... Relació amb l'ambaixada... Bueno, això ho pots No tornar. hauries de xerrar amb ella. Tu no que puguis, aprofita i... Agafes en una part. Sí, no, va. Tu no m'has dit que era bobo, tio. Sí, Tenen un fa rollete. de cocó de tant en tant. Rollete. No. La copeta, no? Què? A veure si t'agències una dona, tio. Doncs no et dic jo que la cosa no està... Però què, amb aquesta... rotllo? No. Què vols prendre? Sí, ja és una bona amistat. Què vols Comença prendre? per aquí. Dus del cinturó molt... Ja és que m'he primat. Això dels dels viatges... Tens els pantalons... Els tens un poc... No sé. Te queda millor sense cinturó. No, millor en cinturó. Què vols prendre? El de sempre. Que cabron. Ai, Marta... Contents, Sí. Viatge. Sí, perquè jo me'n vaig amb una feina que pot estar molt bé. Vull dir... Jo t'he previst... Home, està bé que un dels dos tingui feina i que Sí. pugui aportar... Jo t'he previst fer negocis, Jo ja tenc contactes. He parlat amb empreses internacionals de tonyina i ja tenc Està contactes. prohibit. És il·legal. No se pot pescar tonyina vermella, s'ha acabat. És corrupte o dur la sang. L'Oceania no és segur que sigui il·legal. És molt gran, allò. Agustí, jo no vull anar a l'Oceania perquè ens fiquin en una presó d'oceanistes i no entenguem massa idioma i... Hauries d'aprofitar per canviar de feina. És igual. No continuar amb el mateix de sempre. S'has estancat, Agustí. Jo el que sé fer és... No. No te'n sortiràs mai d'aquesta manera. Però tu saps com són els aquesta peixos dona es allà? mereix una altra cosa. Tu saps el que és per mi aguantar sobre el peix que fas? No, en sèrio. Yes. És que ara mateix... No. Marta, això ja ho hem parlat. No és bona. Ara no faig això. Digue-li tu. No. Digue-li tu. Home, no fas tant un loco. Ho fem. És un cabrón. Però és veritat. Jo vaig demanar l'altre dia i m'ha dit que no. M'ha dit que no l'altre dia. Bueno, l'altre dia no, perquè estàvem a l'exterior i aquí dins tot queda aquí concentrat i no corre l'aire. Bueno, però és des d'un altre M'ha dia. caigut un poc de... Sí, vaig a... No, ja no, jo ho faré jo. Vaig a servici, ja puc fer jo. No, jo ho faig jo. Deixa'm, espero. Sembla una dona de la neteja. Cada dia darrere, arreglant tot, és que no diré... Tu pasas el pronto, yo paso el paño. ¡Oh! Un pot de pols! Ah! Agustí! Ah, hi ha pols! Vale. No, és que... Estem fent... És que fa molta gràcia. Estic pixant de riure. No comencis sense la teva conducta... He pagat l'entrada. Eh? He pagat l'entrada, que comencis. L'has pagada? Vaig obrir, deu ser Clara. Vaya, buen rollito. Sí. Marta. Molt bé. Estan com estem? Hola. Hola. Què tal? Bé, Hòstia, que camisa!
que tu, saps? Jo quan estava a batxillerat, vos ho juro, 5 continentes, es el que siempre se me olvidaba. Por la Oceanía. Pilar. Hermano, es que es una tontería. És que sou molt original. Què vols fer? Fa 3 mesos tu mateixa me vas recomanar. Anar-te'n mal. Vas dir que hi havia oportunitats. Vaig dir que tu valies, que hauries de cercar oportunitats. No fa falta girar el globo terráqueo. No. No cal, però aquí tenim no. Això... A vegades cal més afrontar els problemes que tens aquí, no cal anar a l'altra banda del món. La gent té problemes a tot el món. La gent té problemes a Mallorca, la gent té problemes a Oceania, té problemes a Austràlia, i a Zúrich i a Múnich, Sí, tu m'entens? per solventar-los l'únic que fas és agafar un transoceànic i arribar allà. Anem amb avió. Bé, ja me puc desenvolupar molt com a professional. Jo aquí estic estancada, no? Aquí només fan sense crisi, i jo sempre no puc més a consulta, no. Ara és el moment de cada aquí, eh? Ara precisament és quan tot canviarà. Quan tot anirà molt millor. També era el moment de que les coses canviessin, perquè ja no hi ha prou, no han fotut merda ni res aquells que hi havia. Ara anirem bé. Bueno, tu de tant en tant te va anar bé que hi fossin els teus. Tant que me va bé que siguin els meus. És ara quan millor me va. No aturem de fer feina. Però això és una patxeta. A tothom ja ho estan notant, això. Quan es comença a moure l'economia, de fet. Això no trobem mai. Les cases, particulars... Una casa sempre té problema. Si vol que la deixem. Està nata, eh? Però està tancada, no. Això sí, nata està. Sí. I el mocho? Hem de convidar el mocho a sopar. Ha de treure. Pobret el mocho, tan mic que sou. No us l'adorava, Oceania. Està poc tensa. Déu de perdonar, està tensa. La feina no... Està tensa. Na Clara. També serà descansant. Encara ets tan aficionada a la lectura o segueixes llegint amb assiduïtat o... Viviu una mica en fora. Des que vaig acabar el batxiller. T'has fet mal? Sí, És que això de ballar... Has acabat, no? sí, m'ha abandonat una mica de... Ja aniria a ser l'hora, perquè... Perdona. Res. Bé, jo Te'n sempre recordo. Agustí. Ah, què tal? Clara. Molt de gust. La teva amiga. Sí, na Clara. Clara. Hola. Jo soc la Marta. Hola, què Senyora tal? Parella. Què tal? Bé. Ostres, vas molt ben... Molt elegant. Sí. Agustí i... Hola, Està Clara. bé, eh? La llogam de casa. Ah, Vull dir, si saps de qualcú... d'acord. Jo crec que l'hem de vendre, Marta. Jo tenc un contacte, sí. Per Si vendre o llogar? necessitau vendre, sí. Tu vas embenar? Ai, sí, fieta, sí. Vaig caure de dalt del bafle. Sí. Vaja, gaffer de l'oficio. Sí. Ja pots venir. Ai, res. Bé, seu, no Putada, no? Ah, sí. Na Pilar. Què tal? Vaig ben mal, vaig. Una bona amiga. Els putes moixos. Tal vegada tenc una tirita, si vols. Ai, gràcies, que se m'han acabat. Ha estat un... En sèrio, els costes quilen bodes, jo no sé com ho fan. Ara miraré més. Si trobo. No sé. Sempre estan molt bé. Sí, estic contenta. No som tan erudits com tu. Mira, Los signos. està un poc comprada, però... Però és que Tot tenies... això, Aquell mos que tens. Joder, que és molt arisc. Sí, tu te vas repillar una vegada, Sí, no? jo no ent, ja. L'hauries de desfer, aquest moix. És el meu millor client. Sempre està... A tu només te puc sacar i si pots, jo no sé què li fan.
Els moixos ho ensumen, en això, ho han de peix. Quin desquart, Lluna. El referent A veure, no tinc passa traça. a la meva situació. Com que el tens en un cilaire. Ja te vaig dir que...